I fixeu-vos bé en aquest nadó. Pesa igual que qualsevol altre i fa la mateixa olor. La diferència, però, és que aquest no és real. És una pepa terapèutica que costa 350 euros i es ven només a adults. Aquesta mallorquina que les fabrica ens diu que té clients que les treuen a passejar i fins i tot els canvien als bolquers. Són Alba, Nàfrica o en Pau, i tots tenen entre 1 i 5 mesos. Tenen el mateix pes, aspecte i olor que un nadó real, però neixen aquí, damunt aquesta taula. Són pepes Reborn. Les crea Netel d'en fa 2 anys. Una pepa terapèutica costa 350 euros i només es van a persones adultes. Qualcuns dels que adopten Reborns, fins i tot, els treuen a passejar o els canvien als bolquers. Sempre s'ha dit que els nadons venen de París, ara però també els podem venir a cercar aquí. És la tenda de Netel i aquí trobam els nadons Reborn. Bé, aquí a la tenda en devem tenir 7 o 8 de bebès. Estan tots adoptats? No, només estan adoptats en Xenxo i en Alba. N'hi ha des de 6 mesos, més o manco, pot trobar d'un meset, de recient nats. Aquest és meu, sí, aquest me'l vaig quedar. El vols? Sí? No, sí, sembla un bebè real. És que té el pes d'un bebè real. I no només el pes, també l'aspecte i l'olor són exactament els mateixos que els d'un nadó de carn i ossos. Les venetes, les taquetes que pot tenir un recient nat, les ruetes marcades, les vermellures. Des del 2013, Netel fabrica aquestes pepes que després ven per un preu de 350 euros. Es fan de manera artesanal i no són una jugueta per nins. Només una persona adulta pot adoptar un Reborn. Clientes molt diferents. Una senyora amb unes deficiències, col·leccionistes, poden tenir, o per fer una pel·lícula, posar un escaparate. N'hi ha que els treuen a passejar, els canvien als bolquers i els tenen formant part del seu dia a dia. Jo en hivern els hi poso roba d'hivern. És que me fa com a pena posar-los fresquets. I en l'estiu els hi poso roba d'estiu. Aquestes pepes terapèutiques neixen aquí, damunt aquesta taula. Els bebès Reborn m'arriben així. Te venen el que són el cap i les extremitats per separat, totalment en blanc. Tots aquests ja han trobat una llar. Aquests cabells ja han estat adoptats. Netel continua fabricant aquests nadons. Mentrestant, a la botiga, Nàfrica o en Xisco cerquen una família.